Bon dia a tothom! Em sembla que ja estem tots els que hem de ser, per tant, només volia donar-vos el bon dia. Sabeu que no m'agrada massa parlar abans de començar perquè tenim una colla aquí que està una mica neguitosa per ensenyar-vos el que hem fet. Per tant, us demano que els que encara esteu buscant una mica de lloc que us asseieu per poder gaudir d'aquest concert, us sorprendran, ja us ho dic ara. Hem proposat un programa molt variat, així que segur que hi ha alguna de les cançons que us agrada i molt. Només demanar-vos, sisplau, que els ho posem molt fàcil, que un cop prenguem un lloc ens intentem quedar-hi i així podreu gaudir d'aquest superconcert que us tenim preparat perquè ens arriscarem una mica. Sí, tenim cançons de tots els ritmes, de tots els estils, anem des d'una part més clàssica fins a un hip-hop. Per tant, prepareu-vos perquè això va de debò. Comencem! Després d'aquestes dues primeres cançons ha arribat el moment de que convidem a seure aquestes noies que tenim aquí.
que són del grup dels més petits de tots de la coral. Fan P2, tenen 3 anyets i treballen moltíssim i ho gaudeixen moltíssim. I han tingut la valentia de posar-se aquí davant de tots vosaltres i fer el que han fet, que és cadascú el que sent, el que pot i el que tanta gent els permet fer. Per tant, us demano un superaplaudiment.
gràcies a tots i a totes. Estem aquí concloent aquest curs, però estem també celebrant el 40 aniversari de l'agrupació coral de Matadepera, que és de l'entitat al que realment formem part. Nosaltres som la representació dels més petits, però això va per llarg i crec que tenim un bon projecte com perquè això continuï creixent i a Matadepera no hi falti mai música. Nosaltres som la representació de les més curtes edats d'aquesta agrupació coral de Matadepera, però tal com us deia, crec que tenim molt talent i tenim moltes ganes, molta empenta, molta valentia, perquè per posar-se aquí davant s'ha de tenir molta valentia. I per fer això també. No acabaré de fer el discurs avui, Deia... Un moment? Sí? Un moment? Sí? Vinga. Res, al final el resum és que estic molt contenta de continuar al capdavant d'aquest projecte, que ells s'arrisquin, que responguin, que se la juguin, perquè això és jugar-se-la molt fort, que puguem tenir l'oportunitat de posar-nos aquí davant vostre i ensenyar-vos una part de tot el que treballem, poder investigar sobre estils, ritmes i altres coses que se surten una mica de l'habitual i gaudir-ne d'això, no? Que el més important és que els hi transmetem que es tracta de que un pugui ser un mateix i pugui fer allò que més li agrada de la manera que més li agrada. I d'això va la música una mica, no? A part de cantar molt bé o fer bons concerts, va d'això. I crec que cadascú d'ells ha deixat el seu granet de sorra aquí davant de vosaltres. I ja no m'enrotllo més, els vull fer un super aplaudiment al Carles i al Jan. També a Matadepera Televisió, que sempre ens fa el favor i ens registra el concert perquè després el puguem veure a casa moltes vegades i ensenyar-lo a tothom que no cabia a la sala i aquestes coses. Per tant, un aplaudiment també. I donar-vos a donar les gràcies perquè al final aquests nens no estarien aquí si vosaltres no hi confiéssiu. No deixeu de fer-ho mai i doneu-los sempre l'oportunitat de fer música. Moltes gràcies.